Ha tingut que caure el règim del Partit Popular per a que a les Corts Valencianes puguem debatre esta iniciativa parlamentària, que ve de l'anterior legislatura, en la qual va ser vetada per la majoria de mesa i junta de portaveus del grup popular. Així tinc el veto, tinc el paper, que dia que no s'admetia a tràmit, atès que es tracta d'un assumpte que no afecta l'interès directe dels ciutadans i ciutadanes de la Comunitat Valenciana. És a dir, aquesta iniciativa parlamentària no va poder ser debatuda perquè diuen que el que està passant a Gaza no afecta a l'interès dels valencians i valencianes. Nosaltres tinguérem que recórrer este veto al Tribunal Constitucional i estem pendents de que dicte sentència. Però, com dia, com no ha caigut aquest règim, hem pogut presentar aquesta iniciativa i avui tenim el debat necessari sobre el seu contingut. Dir que no afecta els interessos dels valencians no és més que una ofensa a tots els valencians i valencianes. I ahir m'agafo a les paraules que abans deia el portaveu del grup popular en la seva intervenció, parlant del poble solidari, que som tots, efectivament. Doncs no varen ser molt solidaris els del seu grup quan varen vetar el debat d'aquesta iniciativa. També podem parlar dels aproximats 3.000 valencians d'origen palestí. Avui així tenim representants d'aquests valencians, com és la Fundació CAP, del Comitè de Suport al Poble Palestí, que estan així presents. També afecta valencians com és David Segarra, que està així també present i anava en la primera flotilla de la llibertat. En cada flotilla de la llibertat n'hi hagué un valencià. Per tant, podem estar orgullosos de la implicació del poble valencià. En aquest intent, instrument de denúncia de la situació que se patís tant a Gaza com en el seu conjunt a tot l'estat de Palestina, estem parlant de l'extermini d'un poble sencer. I com dia, la flotilla no és més que un instrument de denúncia contra aquest lent genocidi i apartheid que està duent a terme l'estat sionista. Què reclamem? Reclamem que la comunitat internacional deixi de mirar cap a un altre costat. Com dia Desmond Tutu, si eres neutral ante situaciones de injusticia, has elegido el lado del opresor. En Sud-àfrica canviaren les coses gràcies, en part, a la pressió internacional. En Palestina deuria passar el mateix. Estem parlant de vulneracions de la Quarta Convenció de Ginebra, que prohibís els càstigs col·lectius, els atacs indiscriminats, perquè així se du a terme un bloqueig per terra, mar i aire, negant la vida, el desenvolupament d'una economia social, cultural. S'han apropiat de les 100 milles nàutiques, vulnerant també els acords d'Oslo, que parlaven de 20 milles, la Convenció de Nacions Unides sobre el dret del mar, que prohibeix actes violents en aigües internacionals, tot això en els assalts, però també impedint als pescadors pescar. Allà tenen el mar Mediterrani, davant de les seues cases. Israel, quan eixen a pescar, els ataca, els bombardeja. En el cas de la flotilla, varen assassinar en la primera a 10 persones en tirs en el cap. Estem parlant de morts directes i indirectes, perquè, clar, al no permetre que entren menjars, no permetre els cultius, al no permetre que entren medicaments, subministraments del sector de la salut, també són morts indirectes, dutes a terme per l'estat d'Israel. Destrucció de vivendes. Jo les he vist en els meus ulls, perquè jo he estat a Gaza, i he vist com destruïssen els camps, com controlen, com estan allà matant a la gent. El 95% de l'aigua potable està contaminada. Estan sotmesos a la vigilància permanent. Els palestins no poden portar armes. Les porta l'exèrcit d'Israel, que els controla, que els vigila, que els assassina.
Segons les dades de l'últim informe de la ONU, de l'últim conflicte que n'hi ha hagut a Gaza, s'han destruït 20.000 vivendes, 148 escoles, 60 hospitals i centres de salut. Estem parlant, senyories, d'una neteja ètnica, una ruïna de cases, de ciutats, mentre els colonos avancen. No poden eixir de les seues cases en Jerusalem. No poden eixir perquè si deixen la casa soles, entren i se la queden. Deixe mur de la vergonya, que ha destrossat famílies. En fi, estem parlant d'ocupació, de colonització, de neteja ètnica i d'un apartheid. Jo pense que des d'ací les Corts Valencianes no podem mirar cap a un altre costat. Tenim que denunciar estos fets. Tenim que denunciar que no els deixen ni tan se vol electricitat. L'últim cas és de, em parlaven, de 6 hores al dia controlades també per l'exèrcit d'Israel. Quan els deixen eixir és perquè vagin a treballar a les fàbriques d'Israel, perquè després tornen i ho fan per una alambrada idèntica a les que hem vist en les fotografies quan els nazis perseguien els jueus. La taxa d'atur en Gaza està en més del 44%. Esta és la situació que patim mentre es manté vigent l'acord d'associació Unió Europea-Israel que diu les relacions entre les partes se fundamentan en el respeto de los principios democráticos y de los derechos humanos que inspira sus políticas interiores y exteriores y constituyen un elemento esencial del presente acuerdo. Mentira. No hi ha cap respecte pels drets humans. Com dia, així el que s'està duent a terme no és ni més ni més que l'extermini d'un poble. I això, des de les Corts Valencianes i el Consell, no ho podem permetre, no podem mirar cap a un altre costat. I en este minut que em queda vaig a llegir l'inici del llibre de David Segarra, que va estar visquent a Gaza. Dia, nit a la Mediterrània, plou, no tots dormen. Algú llança focs artificials al costat del port. Algunes zones de la ciutat estan a les fosques a causa de les apagades. Una mare perd un fill i en pareix un altre quasi en el mateix instant. Els avions no tripulats vigilen des del cel. Hi ha morts i ferits sota les bombes. Els cases F-16 i helicòpters Apache busquen objectius humans. Els tancs disparen projectils contra un funeral. Els soldats fugen espantats. Un blindat israelià rep l'impacte. La resistència apunta des d'una casa en runes. Es fa de dia a la Mediterrània. Tot això ha passat avui a Gaza, Palestina. I la vida continua. Tot això està passant també avui a Gaza. La vida continua, però nosaltres no podem mirar cap a un altre costat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Navarro. I té la paraula el senyor Stein, de